És una bona pel·lícula? Bueno, és un producte. Ai, perdó. No, està molt bé que no t'hagi fet vergonya preguntar-ho. Què passa amb l'art, no? Mira, Karen, la vida en el negoci de les pel·lícules és com el principi d'una relació. Bobby? Està ple de sorpreses i s'afollen contínuament. Julio Manrique adapta i dirigeix l'obra original de David Mamet amb David Selves i Mireia Aixalat.